Segona part de l'Àrtic d'avui, que passarem en companyia de la Sílvia Marsó. L'actriu barcelonina torna als escenaris de casa nostra i ho fa amb l'adaptació de 24 hores de la vida d'una dona, un text de Stefan Zweig, que just es va estrenar ahir al Teatre Condal. Sílvia Marsó, què tal? Ben trobada. Moltes gràcies. Què, ja està els nervis fora de l'estrena? Ai, sí, ja ens ho hem tret de sobre. No m'agraden les estrenes. No t'agraden gens? No, perquè sempre ve tothom i tens que... A més, és que era el primer cop que fèiem l'espectacle en català. En català, cert. Després de fer més de 110 representacions en castellà, sortir per primer cop a l'escenari i fer-ho en català era com amb la mateixa roba i tot. Clar, teníem por tots els companys de que se'ns anés la olla. Clar, no? Que el cervell fes el clic al que tens acostumat, diguem. Exacte. Ets del Poble Sec, no sé... Sí. Crec que en un moment de la final de la funció vas dir, no? Fa especial il·lusió ser del Poble Sec i estrenar el Paral·lel, no? Tornar a casa sí, per estrenar el Paral·lel. Sí, la veritat és que va ser un somni. No era molt conscient fins que em vaig trobar allà al mig del Teatre Condal, no? Al mig del Poble Sec, i pensar que jo vaig néixer allà i que el Paral·lel per mi era com el lloc de referència, no? Quan era petita. Clar, què fa, Sílvia, que vius a Madrid? 20? 30 anys? Ja? 30. 30 anys ja farà. Sí. Perquè ja has viscut gairebé més temps a Madrid que a Barcelona, com sí, qui diu, sí, sempre no? He estat amunt i avall, eh? I procurat... La meva casa de Barcelona està esperant. Està esperant per quan TV3 em doni un... o BTV em doni una sèrie i pugui tornar aquí a casa meva a treballar d'una manera ja estable. Hi ha alguna cosa que enyoris especialment? Allò, ara que estàs molt instal·lada a la meseta, o, hi vas tornant sovint per alguna cosa en qüestió? Clar, que necessito... enyoro la família, enyoro els amics, els amics de la infància, el mar, sobretot el mar. Però el mar és insubstituïble. Però ahir la Sílvia no va anar a veure el mar, ahir va anar al Teatre Condal a fer una gran estrena d'aquestes 24 hores de la vida d'una dona en català. Ara parlarem d'aquesta adaptació de Stefan Zweig, però abans, com ens agrada fer com a ritual gairebé, Sílvia, farem un repàs molt breu de la teva biografia en menys d'un minut. La Sílvia Cartanya Ortega és una barcelonina que als anys 70 va decidir canviar el seu nom com a homenatge al gran mim Marcel Marceau. I així, com una declaració d'intencions, la Sílvia Marceau va estudiar a l'escola de pantomima que dirigia l'Albert Boadella a l'Institut del Teatre i ben aviat va debutar com a actriu i presentadora de televisió. Amb una carrera de quasi 40 anys als escenaris, ha tingut temps de treballar a les ordres de José Osuna o Miguel Narros, entre d'altres, i a la pantalla ha interpretat una madre muerta o ha compartit un harem amb Ava Gardner i Omar Sharif. Ara, després de passar una època vivint a la puerta de al lado, ens relata 24 hores en la vida d'una dona, i ho fa a ritme de musical. I avui ens ha vingut a veure l'Àrtic, on si fos per nosaltres, s'hi podria estar 24 hores i totes les que volgués. No sé si molta gent ho sabia, que havies canviat el teu cognom per l'homenatge, diguéssim, implícit a Marcel Marceau, però a més a O, Marceau, en el sí, teu sí, cas. Sí, en català. Crec que el vas arribar a conèixer, per això, a sí, ell, no? Sí, i li vaig dir que em deia Marceau per ell, perquè sí, li va fer molta il·lusió, em va firmar un autògraf i tal. Mira, tal, fantàstic. Que maco, és que era un geni. És que els meus companys de l'institut van anar a veure'l i van rebre una classe magistral seva, però a mi no em van deixar perquè era menor d'edat. Clar, és que tu vas començar de molt joveneta. De fet, de molt joveneta també vas conèixer Ava Gardner. Sí. I vas estar rodant reu, sí, un petit capítol d'una sèrie amb ella. Sí, jo feia un paper sense... Crec que tenia una frase, però vaig tenir l'oportunitat de preguntar-li, de veure-la, parlar amb ella, molt poquet, perquè estava molt ocupada, però estava sempre rodant i jo estava sempre mirant-la. És que era impressionant. Això era una sèrie que es deia Harem. No sé quin bon consell o savi consell et va donar, si és que és el cas. Li vaig cas. Preguntar que em doni ràpidament, per favor, senyora, ¿me podria dar un consejo? I em va dir, ai, nena, en esta professió no se llega nunca. No se llega nunca. No, això em va dir... Bé, era allò que deia el Lorca, no? De vamos a no llegar, però vamos a ir, no? Sempre, exacte. Sempre exacte, estàs allà. Que maco, això del Lorca, és veritat. Sí, doncs, sí. Escolta'm, en aquesta carrera on sempre s'ha d'intentar seguir, trobem ara la Sílvia Marceau, que ahir estrenava el Condal i que avui ens ho ha vingut a explicar a l'Àrtic de BTV, fent de senyora o madame C. I jo no vull però el seu record...
desperta en mi l'instint i el foc. Són els seus ulls que en un moment veuré de nou i ja mai més. Un cop m'ha malferit el cor, és el desig, és el dolor. La passió, el desig, un text d'Stefan Zweig que ens porta a parlar d'una vida i d'una dona marcada per un canvi vital absolut, no? Perquè sí, aquests temes són els temes claus de l'obra. En realitat, jo crec que Stefan Zweig, quan va escriure l'obra, va triar una dona, perquè la dona és era l'ésser humà que tenia més carències de llibertat, sempre, i continua sent. I perquè, a més, era un aristòcrata de principis de segle. Imagina't que tota la seva vida estava planificada des del naixement. Mai va prendre cap decisió, fins que el destí la col·loca en un lloc, en un moment concret de la seva vida, i aleshores agafa les regnes de la seva existència d'una manera brutal, a més, prenent decisions molt que la confronten amb la moral social i amb el seu destí. Que el destí també surt a l'obra. I tant. Madame C és una vídua de 45 anys, podem explicar sí, sense fer gaire spoiler. Diguem-ne que sembla que la seva vida està com acabada, ja marcada, ja traçada, com deies, fins que coneix un jove, s'enamora, descobreix la passió i aquesta sensació de llibertat, perquè per ella ben bé la llibertat què és? La llibertat de poder triar, per exemple, la llibertat de contradir la norma social? La llibertat de ser, d'escoltar-se un mateix i d'aprendre i de trobar un sentit profund en la teva existència. Això és la llibertat. Per ella, i suposo que per Stefan Zweig, que va ser una persona tan capaç, no?, de buscar la llibertat fins al punt de suïcidar-se quan va veure que els nazis arribaven a Europa i a França i Europa acabava d'aquesta manera. I no va suportar-ho, es va suïcidar. Per tant, tot ve d'una persona molt analítica que sabia qüestionar la condició humana d'una manera profunda. I crec que a través d'aquest personatge i dels altres personatges, el Marc Parejo interpreta el jove, l'udòpata, i el Germán Torres interpreta el destí. El destí i a vegades també la moral. És un personatge inquietant que està allà pel mig qüestionant-lo tot. I tots ells reflexionen, tots ells provoquen a l'espectador. Perquè l'espectador es fa preguntes amb aquesta obra. Clar, a l'Europa de principis del segle XX, per entendre'ns, aquest alliberament correspondria a l'actual principi del segle XXI, aquest empoderament femení. Hi hauria una mica de paral·lelisme? Sí, podria ser. El que passa que Stefan Zweig no és que fos feminista, és que ell entenia molt l'ésser humà. I clar, l'ésser humà més reprimit sempre ha estat la dona. Però, per sobre de tot, també parla d'un altre tabú, que és el tabú de la diferència d'edat entre una dona més gran que un noi. Uh-huh. I aquesta existència d'un amor profund que existeix en aquest moment i que es produeix d'una manera brutal, pràcticament. De la manera que comença l'obra, saps que hi ha un moment crític i apareix aquesta passió. Però ara també s'està qüestionant això, perquè Macron ha estat criticat tota la seva vida perquè la seva dona té 24 anys més. Que més o menys és l'edat que es deuen portar els protagonistes. En aquest moment de la vida, la Sílvia Marsó es considera una dona lliure? T'has alliberat de moltes coses? Et reflecteixes d'alguna forma amb el personatge? Jo crec que sí que sóc bastant lliure, crec. Més que ho eres abans, segur. Sí, no, i sobretot perquè he intentat ser coherent, no?, amb la meva manera de pensar al llarg de la vida i no trair-me a mi mateixa, no?, i ser honesta. Sobretot l'honestitat per mi és un dels valors més importants, l'honestitat. I crec que ho estic portant bastant bé, crec. Aquesta és una de les grans batalles a guanyar de la vida, segurament. Escolta'm, estem parlant d'aquestes 24 hores de la vida d'una dona, és un text de Stefan Zweig, que no sé quan vas decidir que muntaries, si quan l'Eloi Azorín et va regalar el llibre, que em consta que... I tu com ho saps, tot això? Ho sabem tot, aquí a l'article ho sabem tot, molt ben documentat, el Manel Carrasco cada dia ens posa els temes importants. Ho sé perquè amb l'Eloi, per exemple, estaves a una sèrie en què interpretàveu aquesta relació de diferència d'edat. Sí, havia un cert paral·lelisme entre els personatges de Zweig i els del Gran Hotel. Aquesta. Sí, l'Eloi me'l va regalar. Jo no havia llegit aquesta de l'Stefan Zweig. Havia llegit El món d'ahir i Carta d'una desconeguda i alguna altra. Però em va agradar tant que me la vaig llegir en una tarda i al cap d'uns mesos m'arriba la veu de que s'està fent a París.
I en format musical. I en format musical. I dic, què? Què és això? Com? Com? I vaig anar a París a veure-la. Em vaig enamorar brutalment de la música. Crec que el Sergei Drednin, que és un rus que ha fet la composició musical basant-se en una mena de matisos de tota l'Europa, és una obra que té tots els components del que era Stefan Zweig, que era un europeista brutal, no? I hi ha connotacions de Debussy, de Wagner, de Sondheim, de Kurt Weill, del cabaret alemany. Totes aquestes matisos estan a l'obra. I tot això en un format de, diguéssim, musical de petit format, eh? De cambra. De cambra, podem dir així. Però els músics estan a dalt de l'escenari. Tres músics en directe i la Sílvia cantant, ballant i fent el que faci falta. Ells, sensació que ets allà, que sempre hi ser. No hi veus, no hi ha cap llum, no en veus. Només vols acabar de parir i no tens... Sílvia, tu feies molts anys que no feies un musical. Des de T'estimo, ets perfecte, ja et canviaré, que vam fer a Madrid, en castellà. A principis del 2000, era això, no? 2001, el Te quiero, eres perfecte, te canviaré. Sí, sí, sí. Aleshores, sí, tenia moltes ganes de fer un musical, però jo no volia fer un musical normal i corrent, volia fer una cosa difícil. Clar, per tant, anem a fer-ho difícil, va. Sí, volia que fos alguna cosa així, i clar, quan vaig veure l'obra, dic, és això el que vull fer, és això. I perquè és una música interpretada en directe durant tota la representació, però que, a més, és una música culta, perquè tot el que va passant, és com si fos una música narrativa, tot el que va passant als personatges, tot el que no es diu, però senten els personatges, i sobretot també està tot el que vol explicar Zweig a través de la seva novel·la, està en aquesta música que ha fet el rus. Clar, els personatges de Zweig diuen que ell era amic de Freud, i diuen, ho era, així consta històricament, i que segurament tots tenen això, no?, aquesta mena de psicologia profunda que tenen, no aquests, sinó tots els personatges de l'obra de Zweig, no? I això no sé si ajuda a la composició del personatge, també, tots aquests matisos. Sí que ajuda, clar, nosaltres hem tingut un... És que són personatges d'aquests que tots els actors, quan comencem i quan portem una carrera, volem fer. Són personatges complexes, que tenen contradiccions, que es qüestionen constantment, que aprenen durant tota la representació. El Nacho García, el director, que és una meravella, sempre deia, jo vull que es vegi com els personatges aprenen la lliçó, com aprenen a viure. Jo sempre dic, entre cometes, que la senyora C és com una mena de Segismundo de La vida sueño, que de sobte surt a la vida i es troba amb la vida, amb la societat, amb el món. I des de la seva perspectiva de no haver viscut, té una altra consciència del que veu. I és molt interessant, el seu punt de vista. I creixen en 24 hores, com diu el títol, no? Vas veient aquesta evolució, que segurament és la part més difícil. Escolta, aquest muntatge ve de Madrid, va esgotar entrades al Teatro de l'Abadia, portava més de 100 funcions, i quan el Dani Anglès, el director d'Oníric, al Teatre Condal, et va dir, vine a fer música a Barcelona, tu vas dir, d'acord, però el vull fer en català. Ho tenies molt clar, no?, que no venies amb la producció inicial. Clar, perquè venia a casa meva, a la meva terra... Paral·lel. Sí, clar, i el paral·lel. I venia amb una producció que s'ha fet a Madrid, però no sé, saps? És que és una cosa, Flora, que mai he fet un espectacle en català. Ja sé que no t'ho creuràs. D'acord. Però és veritat. No l'he fet mai. Mai a la vida? Mai. He fet cinema, televisió, publicitat, inclús, però no he fet mai un espectacle en català. Jo no era conscient fins que... Fins ara que l'has fet. Sí, ostres, és veritat, no he fet mai. I ha estat per mi un plaer, perquè he pogut permetre'm aquest luxe, perquè és un luxe, perquè, clar, repartiment nou, músics nous, ja saps, despeses increïbles per poder estar 3 setmanes només que estarem al Teatre Condal. Però per mi, com a compromís amb la meva terra, per mi era important, era un esforç que haig de fer, que volia fer,
i estic molt contenta perquè ja m'he tret l'espinita, no?, que tenia clavada en el corazón. Perquè a més ets productora. Sí. La Mercè produce, és la teva productora, o sigui que tu fas de tot, eh? Menys sí. fregar el terra, o igual també fregues el terra de l'escenari del Condal, si cal. Sí, no, però realment, és, toca fer un paper de mil mans. Clar, és que és molt difícil avui en dia, bueno, sobretot perquè amb la crisi que hem passat i tot això, hi ha molt pocs productors que facin una aposta tan... per una cosa tan difícil, tan diferent. Més que és diferent, és un espectacle diferent. I aleshores ho vaig tenir que fer jo. Molt bé, escolta'm, després d'anys de queixes i reivindicacions, crec que, clar, produir-se un mateix també ajuda a decidir què fas, què no fas, a no estar esperant la trucada de rigor, però sempre hi ha aquesta queixa constant, no? De, ostres, ja no hi ha prou papers per dones, segons a quina edat, no hi ha prou, diguéssim, terreny per caminar, la dramatúrgia no ens té en compte. Després d'haver-se queixat repetidament, creus que això està canviant una mica o estem com estancats? En el món audiovisual, jo pertany a CIMA, Associació de Dones de Medis Audiovisuals. No, l'audiovisual, els personatges Costa. Principalment són de menys de 45 anys. En el món del teatre no, perquè els grans autors, dramaturgs de tota l'existència, de tota la història del teatre, han escrit personatges increïbles per dones de 50, de 60, de 40, inclús millors que els personatges de dones de 20 o 30 anys. Però en el món de l'audiovisual sí que és veritat que hi ha una... És com si totes les dones, a partir de 45 anys, es moren. Directament. Desapareixen. No existeixen. Desapareixen. Sí, si ve un extraterrestre dirà, què passa aquí que es moren les dones als 45 anys? Res, doncs escolta, dramaturgs o dramaturgues, gent que es posa a produir i a dirigir, penseu en aquest perfil de dona, obrim el ventall de representativitat femenina. Sí. Amb aquesta reclamació feta, Sílvia Marçó, arribem a l'última part de l'entrevista. És un qüestionari àrtic i has de respondre, jo et dic una frase, tu has de respondre o bé àrtic, si és que sí, o bé antàrtic, si és que no. Tu ja hi has passat, per això més o menys et sona, però recuperem aquesta tradició del qüestionari àrtic. La primera diu així: arrel del procés, l'ambient a Madrid s'ha fet més irrespirable i tu ho notes. Àrtic o antàrtic? No, digue'ns la veritat, és a dir, com a catalana a Madrid, tu com ho has viscut, això? Àrtic. Sí, eh? Sí. Des de fa què? Un parell d'anyets que es comença un any? Un any. Potser un any ben bo. Un any, sí, sí. No la prèvia, sinó des de just des de, sí, fa un any. He de dir que com a visitant a Madrid es notes allò. Abans de dir, ah, d'on ets, tal, i ara em sento parlar català i ja, sí. Clar, i pensava, algú que hi viu allà, que tothom va de puntetes sobre el tema. Sí, sí, jo ho passo fatal, perquè ja, clar, hi ha tanta opinió que no està contrastada. El problema és que no està contrastat la informació. Aquest és el problema principal. T'has hagut de barallar molt? No, jo barallar-me no, perquè tinc la sort de que estic en un ambient que és un ambient molt obert, que sempre han considerat molt els catalans, que és l'ambient de la cultura. Hi ha molts actors, molts directors, molts guionistes, directors que estan vivint allà, són catalans, i hi ha molt bon rotllo entre el món de la cultura. Següent, Sílvia. Si no haguessis triat ser actriu, ara series milionària. Àrtic o antàrtic? Àrtic. Saps per què t'ho dic? Sí. A veure, explica-ho. Et van oferir una feina com a presentadora? Als anys 90. Als 90. Quan van sortir les televisions privades. Era quan... I hi havia molta pasta sobre la taula. Molta. No t'ho pots imaginar. De veritat, t'ho dic amb el cor a la mà, eh? I què? Però jo havia de triar, com la senyora C, de 24 hores de la vida d'una dona. Jo volia triar ser actriu perquè des dels 14 anys vull ser actriu, estic estudiant, preparant-me, i clar, no volia deixar la meva carrera d'actriu per ser una mediàtica presentadora d'una cadena que sí, hagués tingut molts milions, molts seguidors, molt tot... Bueno, no hi havia seguidors en aquella època. No hi havia followers ni Instagrams, d'acord? No hi havia, però jo volia ser actriu i aprendre. Així que àrtic. Així que aquella coherència que deies al principi, no? La vas començar a aplicar, llavors. És una de les primeres coherències que vaig tenir. Escolta, l'última, Sílvia. Amb gairebé 40 anys de professió, t'has trobat amb molts Harvey Weinsteins a la vida. Àrtic o antàrtic? Deu ser difícil no haver-se'n trobat cap. A veure, si sóc sincera... Sí, home, dona, aquí estem per ser sincers. Què era? Que m'he trobat o no m'he trobat? Àrtic sí o Àrtic? Te n'has trobat o no? No, o sigui, Antàrtic.
T'explico. Jo m'he trobat, però no en el món de la... No en un rodatge o, en, o en un món del, del teatre, no. No, m'he trobat en, altre, en altres àmbits. I és curiós, però sí que tinc companyes que ho han viscut. Sí, sí. Però, en canvi, he estat testic d'una altra cosa pitjor encara. O, bueno, igual d'horrorosa. I és que un director, perquè una actriu arribés a una emoció per plorar, li, pagava, li va pagar una bufa. Què dius ara? Sí, davant de l'equip. Això, això ho he vist jo fa 25 anys. Bé, diguem que en altres èpoques s'utilitzaven mètodes més extrems. Però sense violència i, al contrari, amb molt d'amor, aquests dies es pot veure 24 hores de la vida d'una dona, amb la Sílvia Marsó, i que estàs molt ben acompanyada del Germán Torres i el Marc Parejo, al Condal, fins al 25 de novembre, en direcció d'Ignacio García. Gràcies per venir a visitar-nos, Sílvia. A tu, Anna, sempre un plaer estar al programa, m'agrada molt aquest programa, i el veig des de Madrid, que ho sàpigues. Home, això té molt més mèrit encara. Sí, senyora. A través de la web. Moltes gràcies, Sílvia.